Doncs vinga, estem aquí al Bar Foment de la Vila de Piera amb una exposició, la veritat que molt recomanable per venir-la a veure, està dintre dels actes de la Festa Major de la Vila de Piera, i la Montse Ruiz, molt coneguda a Piera, doncs és qui ha organitzat, qui ha fet aquesta exposició de cartes i que ara ella a poc ens anirà explicant. I per què es van tensar a fer aquesta exposició? Montse, què tal? Hola, Luqui. Et veig molt contenta, eh? Estic contenta. Estàs molt contenta d'aquesta exposició? Estic contenta. De què? Sí, bueno, en general estic contenta, eh? Que guai. Vull dir, de moment no em queixo, que la vida és molt rara. Sí. Però, bueno, t'explico una mica, si vols, com va sortir això. Perquè a mi sempre m'ha agradat pintar i fer aquestes coses, però normalment no són coses meves i ja està, no és el meu ofici pintar. Però després de molts trànsits treballats, saps que jo em dedico una mica a les teràpies i aquestes coses introspectives, em va sortir expressat el resultat d'uns quants processos que jo he transitat dins meu, no? Llavors em va sortir dibuixant i escrivint. Això va ser durant uns mesos llarguets, uns 9 mesos o així, anava fent. Llavors unes amiguetes em van dir, xata, las vas a sacar, no, que esto es mío, es mi mundo, mi introspección, mi historia. I em van animar i just al Nacho se li acabava una exposició que tenia aquí al Foment i dic, vale, pues per què no? Per què no? Llavors, clar, la història era treure-ho fora, no? Llavors, aquí l'exposició són 15 només, que hem ampliat. Que no estan tots, entenem que no estan tots. No, són 35, les he portat, que ara li faré una trampa al Luqui, si em deixa, no? Una miqueta, perquè així les veus i tal. Llavors, res, és com el final d'un procés expressat d'una manera molt bonica i molt divertida i molt, per mi, creativa i molt colorida. Llavors sí, estic contenta. Cartes de tot una mica, eh? Hi ha cartes, totes diferents, no totes són iguals. No hi ha cap iguala. O sigui, aquestes cartes, per si algú després que em pregunten a vegades pel carrer, no són cartes en plan tarot y pídele el mensaje al universo para que me venga a salvar de mis problemas y todo se me... Aquestes, no. Que les n'hi ha. No. Que n'hi ha, sí. N'hi ha, i jo en tinc, eh? Jo també demano coses i jugo, és molt amb la psicomàgia i molt visual, i és una manera de tenir inputs per tu fer-te preguntes. Aquestes no. Aquestes són per valents. Són per valents i valentes. Vale? Exacte. Són 15 processos una mica difícils, no? Per això es diu transmuta tu sombra, no? Processos difícils que tu vulguis afrontar, doncs una mica de guia a través de la imatge i després amb un manual hi ha una mica d'escrit per acompanyar, doncs que puguis preguntar-te, indagar, veure, no veure, llavors són una mica anar a buscar la ferida, una miqueta, no? Han sortit així. Intento resumir una miqueta perquè, clar, són generalistes, no és una teràpia en concret, però no són en plan, me van a salvar de todo, no, tu te vas a salvar. Em dius que n'hi ha 15. Aquí n'hi ha 15. En aquesta paret, en aquella paret de l'altre costat també n'hi ha unes quantes. Sí, no, aquí n'hi ha 9 i 6, 15 en total. Per què aquestes 15 i no les altres? Per què vas escollir aquestes? Et dic la veritat, Ja ho veuràs. les vaig posar panxa avall, mira, jo els hi vaig dir, perquè vegis una mica. Ara es mostra una mica, perquè clar, la gent em diu, vull veure més. Això són les 35 cartes. Ara us ensenyo algunes, vale? I clar, jo els hi vaig dir, mireu, anem al Foment, que és com a casa, qui vol venir? I vaig fer així. Ah, sí? Claro. Tal qual. Claro, jo què sé, estan vives. Llavors vaig fer així i vaig dir, vale, 1, 2, pim, pam, 15. Les vaig aixecar. I són les que tenim aquí. I són les que tenim aquí. Vull dir que vaig jugar, vull dir, no hi ha cap pretensió amb això, llavors és... Aquesta exposició la tindrem durant tot el mes també d'octubre. Sí. Es podrà, les que no estan aquí, millor per dir, al mes de novembre, Nacho, per què no treure les altres? Per què no? Doncs no se m'ha ocorregut, m'ho apunto, no ho sé. No se m'ha ocorregut, ja dic, han sortit perquè volien sortir, no era el meu objectiu, però doncs per què no? A veure, no sé, no tinc feedback tampoc, en plan, però... Ara li diré al Nacho i li diré, mira, la idea ha sigut del Luqui.
No m'importaria si la gent les vol veure, vull dir, però clar, jo què sé, tampoc... O sigui, fer 2 exposicions seguides, jo entenc, això és, a veure, el Foment de Piera, a veure, seria com abarcar molt, no?, i aprofitar-me una mica, bueno, no ho sé. Lo voy a apuntar, Luqui, lo voy a apuntar, però bueno, són molt xules. Què tenim? Aviam, explica'm una mica. Vols una mica? Sí, va, què tenim? Perquè us feu una idea de per què és per valents, valentes, a veure, no he portat el manual ni tampoc aquí farem, no, perquè tal... Però, o sigui, les pots fer servir de diverses maneres i les cartes realment és, tu t'ho fas per tu, no? O t'agafes l'índex del llibre i mires, doncs mira, estic, no sé, amb la confiança, com treballar-me la confiança, per exemple, aquesta que tenim aquí, vale? O em vull treballar l'esperança, us ho dic, bueno, perquè així, com que no es veu, esperança, humilitat, passo a passo, mirar el d'un mateix, autoenganyos, resentimientos, muchas cosas. Un missatge, tots tenen un missatge, eh? Sí, tots tenen... Un dir, tots diuen alguna cosa. Tots tenen com una sèrie de tips per donar pistes de com et podries treballar si vols entrar en aquest procés, o si estàs molt perdut, o si més no, sobre aquest tema, no? Què en penses al respecte, fer-te preguntes a tu mateix, no deixen de ser un mirall, vale? I a partir d'aquí, si vols entrar, pues entres. És un mateix. Exacte, sí, o busques ajuda o el que sigui, però sí que cada carta, o sigui, de cada carta et podria fer un llibre. Sí. Surt una bona història. Sí, perquè quan et fiques a treballar a l'ombra, no em vull posar sèria ni res, que estem aquí fent... Però quan et fiques a treballar a l'ombra realment no sempre és agradable. Vale? Tu has de mirar moltes coses en dintre, en molts camps diferents, camps energètics, camps físics, llavors a vegades trobes informació sempre de tu, que és la que has de transmutar per després tenir canvis a la teva vida, no? I entendre molts processos. Llavors, això no és fàcil, no t'ho regalen, vale? Però fet d'una manera entretinguda o a vegades dubtes, no? Llavors hi ha gent que potser s'agafa l'índex i, vale, jo tinc molt clar que no confio en nada, índex, confianza, vale, ¿qué puedo hacer? I ja vas a on vols. I vas a on vols. O, en plan juego, vale, pues jo què sé. Ara jugarem. Ara jugarem. Ara has de portar per liar el Luqui. Ja ho veurà. Vale? Jo què sé. Primer, que no les hauria d'estar fent jo, perquè, clar, tu imagina't que dius en quin procés estic, per exemple, no? Tens algun problema, alguna situació, alguna cosa reincident, allò que t'encalles, una tristor eterna, jo què sé, 1000 coses, no? Doncs agafes, tu imagina't que tens les cartetes, vale? Les remenes, tu les remenes, toca-les, clar. Estem jugant, vale? Les remenes com vols. Jo no soc el McLaren ni el Magic. No, jo tampoc. Aquí magos, o sigui, milagros a Lourdes i la Lourdes aquí no hi és, o sigui... Vinga, aquí mateix. I llavors tu fas el que vols i les talles o no. Sí, tallo? Sí, com vulgui. Tallo aquí. I agafes una. La que vulguis. La que vulguis. Ara estem jugant, una manera de fer-ho, una manera de fer-ho. He agafat aquesta, no sé si la podia mirar. Vale, ara tu la mires, sí, i què t'ha sortit? Bueno, vaig posar... Ciclos, vale? Un moment, l'ensenyo. Ciclos. Per un canal de YouTube de ciclos. Vale, llavors agafaries el manual, vale? I buscaries ciclos. I aquí trobaries una parrafada, no molt llarga, perquè has de sintetitzar què he escrit sobre el que per mi són els cicles, de com es poden tancar, si estan sanos i saneados i limpitos abans de guardar-los al calaix i tot això. Amb segons quin tema, vale? Llavors tu, entre que mires o llegeixes, realment és un diàleg amb tu mateix. Vale? Però d'una manera, en comptes de posar-te allà, hola, ¿qué tal? Estoy muy mal, no sé cómo cerrar un ciclo, vale? Vas llegint i dono exercicis, apunto algun exercici perquè sigui pràctic. Per això et deia de valents i valentes, per no fugir d'estudi, per no esperar que encara que sigui un joc et donin la resposta a tot. No, aquí t'arremangues. La vida tot va passat per cicles? Jo crec que sí. La vida i l'altra vida, depèn del que creguis. Vida o vida, tanca cicles sobre nosaltres. Si no els has tancat, sempre es colarà la mateixa història fins que la tanquis o no, aprenentatges, jo què sé, és molt curt, no?, la vida.
sí, perquè sempre se n'aprèn. Sempre se n'aprèn, però sí que és veritat que és cíclica, no? Jo, per exemple, amb els cicles, al manual, una de les coses que parlo, per si vols tenir algun apunt, és que tu, si et fas una imatge, per exemple, una cosa és fer un cicle en rodó, en plano, que llavors té com una connotació de repito, i com que repito, i per què repito, com si tu no sortissis d'un bucle, que també passa, no? O si ho veus en espiral, a vegades vas donant voltes però no tornes al mateix punt perquè estàs en espiral i només visualment aquesta imatge, doncs coses així, no? És entendre conceptes d'una manera pràctica però tocant a terra i anant a buscar tu remenant per dintre, espiritualment, físicament i anímicament. Però jo personalment estic en un cicle molt bo. Sí? Doncs me n'alegro. Jo sí. Jo ho celebro, me n'alegro. Clar, tot el canvi, no? El canvi va rodant tot. Va rodant tot, i la veritat que el segle que me n'alegro. Que hem obert, doncs mira, és un segle... Sí. De tot n'aprens. Que estàs encallat? Vale. Què em falta entendre d'aquest cicle? Normalment costa molt tancar-los. Quan estàs en un cicle òptim, d'abundància, d'alegria, no et vas a treballar. Tu estàs i ja està, no? Sí. Però a vegades és com no tanco aquest cicle, no? Llavors vas carregant una motxilla, no? Llavors has de tancar. Has de tancar cosetes. Per obrir una altra. Per obrir una altra. Una altra millor. Millor, sempre és a millor. Sempre. Jo crec que sí. Quan treus l'aprenentatge, jo crec que sí. Diferent. Vols una altra? Sí, vinga. Aquesta... Xan. Remeno? Remena. Tu juga. Moltes maneres. El llibre sí que és veritat que m'he enrotllat, ja et dic, jo de cada carta faria un llibre de... Vols suar? Vols realment agafar, mirar-te tu i arreglar-te tu i entendre coses sense... A veure, no ho entenem tot sempre, però... Sí. Vinga. Jo agafo? Vinga. La primera. Vale. La puc mirar igual, eh? Sí. Estem jugant, no sé. Fluir. Ai, mira. Fluir. Mira, aquesta sí que la tenim aquí exposada. Aquesta va voler sortir. Fluir. Mira, amb el fluir, independentment del que... Jo et dic el que jo m'he enrotllat en mis cartes, no? Jo, per exemple, aquí, amb el fluir, faig una diferència entre el que és fluir o el que és deixar-se portar, per exemple, que per mi no és el mateix, no? No. Per mi no. Per mi fluir és, si estàs en sintonia amb la intuïció una mica, com barrites de wifi, llavors tot el que et va succeint i tu vas agafant o no de la teva vida és des d'un fluir, però perquè hi ha una ressonància, una coherència interna. I en canvi, tant per bé com per mal, no? I en canvi, si et deixes portar, per mi és tu senzillament, com que des de tu no hi ha res que et faci accionar o decidir, agafes la mà que et ve. Per bé i per mal també. Vale? Llavors hi ha una frase, no sé, cosetes així com, per exemple, per mi, si me'n recordo, és com, per mi, fluir és vivir siendo y dejarse llevar es sobrevivir existiendo. Vale. I per mi és una gran diferència, no? Pues sí. I tu vas a mirar, sí, perquè no és el mateix. Sembla que dius el mateix, sí, però no acabes de dir. Per fluir ha d'haver-hi una mica d'autoconeixement, més algun pozo t'has caído i t'has levantado, una mica d'autoconeixement, una mica de... Llavors, bueno, sí, potser no tens resultats ni saps on vas, però és des d'aquí que dius sí o no. Deixar-se portar és, hòstia, potser és més des del desespero o la confusió. Doncs, bueno, van per aquí, van per explorar un món intern i currar. El que anava a dir, totes més o menys van per aquí, eh? Totes van a treballar-se un, sempre. Estiguis com estiguis. I ara remeno jo un altre cop, ja la treus tu. A veure què surt. Et sembla bé, no? Sí. Aquí juguem, aquí jugamos todos, como mi propia medicina. Vinga, aviam què surti. Vinga, xan. Mira. Què diu aquesta? Aquesta diu, ara l'ensenyo, despropòsito.
veus que aquí hi ha tot bonic, un remolino, hi ha el canvi que se mueve, tot se mueve, però aquests no fan res. Estan allà fora de la vida, saps què et vull dir? Ah, vale. Bueno, aquí no es veurà. Bueno, ja després ja ho ficarem. Ja no veure quan... Despropòsito. O sigui, aquesta carta diu... Per mi el despropòsito és com... No et vull dir en plan, ara que es diu molt borrego i tot això, no, però sí... Adéu! Adéu, Pere! Però sí és com quan tu no tens un propòsit, no et parlo de missions de vida i tot això, que també és otro cantar, però quan tu no tens un propòsit, per molt petit que sigui, el riu t'arrossega, no? És com que el temps passa per sobre teu i tu no tens fites o no tens petites metes o que poden ser endavant o enrere, perquè involucionar a vegades si ho fas en conscients. Clar, llavors veus aquí, passen coses, però on està la gent no passa res, perquè no tenen propòsit. Llavors, a partir d'aquí, doncs clar, què et diria el manual? Doncs et diria que et facis preguntes, no? Si estàs amb el propòsit que vols, si no vols, quines accions podries fer. Podries integrar més a la gent, clar, a la vida en si, vale? Necessites fer canvis, o estàs perdut, o és que has de deixar coses, o bueno, sobretot moltes preguntes i, de fet, la majoria de cartes són això, preguntes, idees, inputs, perquè tu remenis a dintre per estar d'acord o en desacord totalment i alguns exercicis que t'ajudin a anar cap a dintre. La veritat que cada carta diu... Són molt xules, mira-te-les. Bueno, jo estic molt contenta. Cada carta diu lo seu. Són molt xules. Ah, després hi ha unes, mira, espera't. N'hi ha unes que no tenen paraula. Perquè, mira, aquesta, per exemple, aquesta no té paraula, té un número. Té un número 1. Aquesta té el número 1. D'aquestes m'han sortit 3, que no tenien paraula. Diu, bueno, doncs si no tenen paraula, no tenen paraula. Llavors, al manual, clar, tu dius, m'ha sortit això, no tinc guia, perquè... Llavors el manual és, vale, t'estàs una estona mirant-la, no? I tu escrius el que per tu és en aquest moment aquesta carta. El curiós és que quan fas exercicis així, ho fas demà i no escriuries el mateix. A veure, el demà potser és molt... Vale, aquí m'he passat. Però en el temps, no, en un temps de diferència, i mires la carta i et donarà una altra informació de tu. Potser, no? Potser reflexa una por. Amb aquesta, per exemple, hi ha amigues que m'han dit m'espanta estar sola quan sigui gran, per exemple. Com si anés a buscar la llum, no? Sí, unes altres veuen, doncs, està camí d'allà a l'altre plano, no? Vete tu a saber, no? I jo, per exemple, aquí veig una serenor, una cosa de... Una pau, no? Sí, que guai, no? Aquesta senyora, mira-la, iaieta, no? Anar fent el seu caminet, però de verd, una vida feta. Jo aquí veig una vida feta bonica. Bueno, i potser la miro d'aquí un any i no veig el mateix. Vols dir que no? Jo crec que no. Quan tu no estàs seguint ni guies, ni gurús, ni paraules externes de ningú, i és el mateix input, el mateix, sense influències ni interferències, que el mires al cap d'un temps, que t'hagin passat coses a la vida, jo crec que veus altres coses. És com quan veus una pel·lícula... Nosaltres la veiem així perquè coincidim amb la mateixa opinió. I d'aquí un any quedem i a veure què veiem. Ostres, seria bo. Ho apuntem. Ho apuntem. No? Jo crec que sí, que si et passen coses a la vida, la teva mirada canvia també. O treus una altra informació, com quan veus una pel·lícula 2 o 3 vegades amb el temps, un llibre. Sí, també. Va per aquí. Som per treballar-te. Per treballar-te. Tu creus que a la gent li ha agradat aquesta exposició? Tu creus que la gent s'ha interessat? Tu creus que la gent ha preguntat? No tinc molt feedback directe, no tinc allò... Però la gent que m'ha donat el feedback s'ha sorprès. M'han dit, hòstia, Montse, no sabia que feies això. Dic, bueno, perquè no ensenyes coses, no? Igual que molta gent que fem coses i no ensenyes tot el que fas, però sí que s'han sorprès. A mi m'han sorprès elles. Les cartes? Sí. Que cadascuna diu una cosa... M'han sorprès elles, a més, sí, hores i hores i... Tu quantes vegades te les pots arribar a mirar? Te les mires molt? Ara no, perquè quan ja les has parit és com... Tu te les coneixes ben bé totes, eh? Te les coneixes ben bé totes?
Pensa que, mira, això està fet amb ordinador, que jo en ma vida, això és la primera sorpresa, jo en ma vida he dibuixat amb ordinador. Ostres. A mi em fas dibuixar un cavall i no te'l sé dibuixar, jo no sóc dibuixanta, però sóc una expressanta, no? Jo, mira, me'n definiré així. Ho provaré. Jo m'expresso i, jo què sé, no sé dibuixar bé, però puc explicar coses, no? Com a mínim per mi. Llavors, vaig provar, saps aquests programes, tipus Paint, que fas punto, ratlla, color? Sí. Vull dir que no són programes que fan les coses ells sols, no? I tu vas amb el ratolí i vas, clic, punto, clic, quadrado, capes, tal. Vaig començar a jugar, i com esborro, i com faig una capa, i com difumino, i com tal, i hores i hores i hores, i m'ha sortit això. Llavors, clar, vull dir, jo estic sorpresa en el sentit de m'ho he passat bomba. Clar. M'ho he passat bomba. Hores, A veure... Hores i hores i hores, de quantes hores podem parlar? De quantes hores podem parlar? Perquè, clar... Moltes. Mira, això, les 20 primeres em van sortir en un període d'un mes, perquè ser molt intens. Hores. Allà ficada... Hores. Matí tarda, suposo. Hores, moltes hores. I la resta, quan em van sortir aquestes 20 i jo veia que passava hores i que m'entusiasmava i que veia que aquí sortiran coses i que puc ajuntar... De fet, tinc un llibre o dos a mitges i se m'han colat les cartes. És com... Va ser com un... Com t'ho explico? O sigui, per mi això ho he sagnat, vale? Cada carta. Llavors és com... Ho has parit. Clar. O sigui, fer aquests processos no ha estat divertit. No. Ha estat conscient, però no divertit. Vale? Però això va ser, aquest procés, potser d'aquestes 35 cartes, intern, va ser entre finals del 17 i 19. En aquest temps jo he transitat tot això. Soy otra persona, he transitat tot això, que et podria escriure un llibre de veritat. En tono de humor i en tono de... te va doler, ¿vale? Però amb una... O sigui, bueno, no sé, algun dia sortirà. Tu aquest llibre te l'has plantejat, el tens al teu cap, és possible que el tinguem o què? Què et sembla? Jo crec que abans de morir-me, sí. Clar, això no serà d'avui per a mañana, evidentment. No. De fet, ha estat curiós perquè jo vaig començar 2 llibres durant aquests any i mig d'aquest procés de me voy a mi sombra y yo hasta que no aclare muchas cosas no salgo del pozo, i això sí que ho tinc, si me meto, ¿vale? Llavors, clar, entremig de tot això, jo m'agrada escriure, moure'm, tal, un canal de diàlogo, ¿vale? Ara me voy al cuántico, vas obrint calaixos, el energético, el transgeneración, els recursos que tens, los voy a usar todos, dure lo que dure, ¿vale? Llavors, què va passar? Que jo, escrits i textos que tenia, vaig començar a fer 2 llibres. Molt bé. Aquests llibres, va passar... Llavors, després va venir el Covid. Però jo, quan va venir el Covid, yo estaba... A mí esto no me va bien ahora, el Covid. Porque yo estoy muy bien y a mí ahora esto no me va bien. El COVID a mí el 2020 no me... Dic, esto no tiene nada que ver conmigo, ahora sí yo tal. Ho has aturat, no? No, o sigui, el procés ja estava fet quan va venir el Covid. Ja et dic, vaig acabar... Aquest procés va ser finals de 17 i finals de 19. Vale? Quan va arribar el Covid, que va ser el març del 20, no? Sí. Era otra... Mundo! Clar, ja va acabar. Va arribar el Covid, llavors van passar una altra sèrie de coses. Llavors, però mentre estava el Covid, dic, vale, doncs ara jo començo a escriure tot això. O sigui, li començo d'una forma, em seguia formant i totes aquestes. Perfecte. Però, anar mirant com ho edito, com tal, aprenent, no? Un altre, no? Perquè, clar, dic, això potser li va bé a algú, jo què sé, a mi m'ha anat bé, però no et parlo de les cartes, et parlo de llibre i més amb un to de coach o amb un to de... Bueno, més exercicis i més en plan meditacions i tal. I irte, pa dentro, no? Pa dentro. Però llavors què ha passat? Que entre això i el Covid i no sé què, i no sé quantos i tal, començo a dibuixar i se me han colat. O sigui, ara els llibres estan... S'han colat. Dic, vale, has donat més prioritat amb les cartes, totalment? Sí.
Perquè van sortir molt ràpid, era com punto raya, ja et dic, punto raya, dic. Vale, pues s'han colat, i acabaré els llibres, llavors, bueno, molt creativa, estic molt creativa, llavors ja veurem. Quina és la que més t'agrada? A mi? Hi ha alguna que potser, ostres, Sí, aquesta m'encanta molt? tinc les meves prefes. Tens preferides, Ara, potser d'aquí un any, si ens veiem, Sí, serà una altra, no? Perquè potser m'ha tocat una altra més l'ànima, però a mi aquesta m'agrada molt. sí, aquesta. Essència. Aquesta també, aquesta va voler sortir. I jo què sé, n'hi ha una altra... Bueno, la de l'abuelita m'encanta. Aquesta l'hem de marcar, Aquesta m'agrada molt, la veritat, perquè la trobo molt senzilla Sí. i em diu moltes coses. Sí. Em diu moltes coses. Aquestes dues sí que és com... Ah! Em posen tendre. I després... No sé, n'hi ha moltes, però... Aquesta m'agrada molt també, la de... Què et diu aquesta? My Way. Pues My Way em diu que no sé si ho aconseguiré del tot en aquesta vida de Montserrat Ruiz Martínez, però per mi és una fita, és un objectiu de viure dintre de que no podem ser lliures del tot i tot això i bla bla bla, i aquí seria un altre tema, de ser el més real que pugui ser jo abans de morir-me. I això m'ho diu aquesta carta. Intenta ser tu, sense fer mal a ningú, però intenta ser tu. Llavors aquesta, avui per avui, me mola mucho. T'agrada alguna, tu? A mi m'agrada... Anem a experimentar? Hi ha alguna que et parli? A mi m'ha parlat d'aquesta. La confiança. Sí. Sí. Què et diu aquesta? Què te dice esta carta, Luqui? A mi em diu que... Bueno, jo com soc, ja em coneix Pierre, Sí, que soc un senzill, extrovertit. Sí, intento ser alegre, jo ja em coneix, intento donar confiança a molta gent, i que la gent que estigui com ara tu d'aquí davant, que estigui tranquil·la, serenada, i no sé, em diu això, a mi em diu això. Com que et veus reflex... Sí, ja l'he vista fa estona, i quan l'he vista dic, mira, algun diu. Que guai. Si algun diu que... em dóna tranquil·litat, mira. Dona pau. Sí, em dóna tranquil·litat. Sí. Sí. Ja dic, fa una estona que l'he vist per aquí i dic, mira. Doncs mira, aquesta. Aquí És la tenim. aquesta. Aquí la tenim. Doncs mira, t'has anat a posar... Veus? Hosti, casualitat. La vida. La vida és una tombola, tom. La vida, mira, te'l posa Sí, en moments que... en cosetes. Hi ha algunes dures. Hi ha algunes que, per exemple, aquesta, mira... Dios mío, quan et toca aquesta... Aquesta és quan vaig començar jo a treballar-me. En plan, en aquest procés dur... A veure, ens treballem fins que ens morim, eh? Sí. Per lo menos jo no voy a parar. Però, mira, aquesta, si veig bé, es diu Orden. És una nena petita. I mira tot que s'ha de fer. ¿En qué polaridad? ¿Carencia o poseer? ¿Dependencia o autosuficiencia? ¿Orgullo más o menos? ¿En qué nivel? ¿Miedo o valor? ¿Resentimiento, paz? ¿Amor, convencimiento? Pues yo que sé, una bullería. ¿Cuándo? ¿Cómo? ¿Qué siento? ¿Qué pienso? ¿Qué digo? ¿Qué hago? ¿De quién es el dolor? ¿De la niña, del adolescente, del actual, del cuántico, de mis ancestros? Diu de tot. I quan tu pots respondre a tot això, et surten coses. Ara això m'apuntaré. Ostres, és curiós aquesta carta perquè en I una carta hi ha un tou de... Bueno, aquesta sí que és llargueta. És molt completa aquesta. Aquesta és heavy. Aquesta és molt heavy. Sí. Bueno, es tracta d'obrir portes d'un mateix, no són perfectes, i fins que ens morim jo crec que tindrem feina sempre, són muntanyes russes, però bueno, jo crec que hi ha persones que quan se'ls complica, no, la situació per lo que sigui, o es deixen portar o fugen d'estudi, i hi ha persones que no, hi ha persones que, vale, anem a mirar-ho, no?, a la cara, i bueno, doncs això és una eina més. Una eina més que Sí. tenim aquí present
en aquesta taula plena d'aquestes 35 cartes. Jo ara voldré una foto d'això així, amb tu, A la mateixa gravació Vale. ens traiem una foto. Vale, doncs sí, tu fas foto, cartes... Montse, jo estic molt a gust. Sí. La veritat que aquesta exposició, doncs, hem d'agrair al Nacho. Al Nacho. Que te l'hagi deixat, doncs, Sí, posar aquí. perquè van ser aquestes amigues i el Nacho, que a més ha postat pim, pam, pum, Sí. fuego. I, doncs, vale, sí, agraïda. I que aquestes cartes que avui no tens aquí exposades, que en un període d'uns mesos... Que les ensenyi, això de veritat que jo, ara... Tu apuntes. Nacho, Made in... Ara li diré, mira el que m'ha dit el Luqui. Ai, senyor. Sí. A veure, sortiran més cosetes i... Bueno, hi ha maneres de treure, les trauré. Estic en procés de parlar amb gent i tot això és un altre tema, però sí que les vull treure. Hi ha gent que me les ha demanat i, bueno, jo què sé, Montse, molt contenta. de Televisió de Piera, moltíssimes felicitats per l'exposició. I gràcies a tu. Per haver-ho explicat doncs, per Televisió de Piera, Canal Taronja, Facebook, YouTube, Instagram. A tot això, hòstia, Sí, arribarem. a treballar-se. I felicitats. Gràcies. Ens veiem pel poble, que l'èxit segueixi. De moment, que hagin sortit així, per mi és un èxit. Ja et dic, estan fora perquè elles s'han escapat. S'han escapat. Jo ara estic escoltant. Sempre és bo escoltar. Jo estic escoltant què volen fer, però no necessito que facin res en concret. Jo ja he fet la feina. Felicitats. Gràcies. Vinga. Montse Ruiz, avui Adéu. doncs, aquí al Bar Foment de Piera, en aquesta exposició fantàstica que té exposada també durant el mes d'octubre d'aquest any 2023. Vinga, fins la propera, passi-ho bé.